Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. Noah, anem. Nou Hyundai Kona, millor cotxe de l'any 2024. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. A Tortosa, Abelló Autotech. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes a Minut 91. Anem a analitzar la jornada de la tercera i la quarta catalana. És dimarts i començarem amb el repàs, recordant aquests resultats de la tercera catalana del grup 18, el grup Ebrenc. Segona jornada, Móra la Nova 2, Amposta 0, Catalunya 7, Santa Bàrbara 2, Flix 2, Roquetenc 1, Jesús i Maria 2, Perelló 4, Ampolla 1, Camamarles 1, Ginesta 3, Masdenverge 0, Pinell 3, Alcanar 0 i La Cava 0, L'Ametlla 0. La classificació encapçalada pel Móra la Nova i Flix, tots dos han guanyat els dos partits. Ametlla, Camarles, La Cava i Ampolla 4 punts, Catalunya, Masdenverge, Roquetenc, Pinell, Perelló i Ginestà 3, Amposta, Alcanar, Santa Bàrbara i Jesús i Maria no han puntuat en les dues jornades disputades. Anem ja a presentar els convidats d'avui. Matías Jiménez, president de l'Ampolla, molt bona nit. Molt bona nit. I Francesc Callau, company, amic de la casa en tasques informatives. Francesc Callau, molt bona nit. Bona nit, un plaer estar aquí amb vosaltres. Francesc Callau, company en tasques informatives, a més a la Cala, presenta el programa La Patxanga, un programa ja veterà. Sí, molts anys, i també fem l'esport al nostre poble, que és el més antic de la casa, i que més enllà del futbol hi té cabuda pàdel, petanca, patinatge, natació, és a dir, qualsevol expressió esportiva que es precia a l'Ametlla de Mar, allí li donem cabuda. Per tant, més enllà del futbol, a vegades hi ha vida més enllà del futbol. Sí, hi ha vida. Ara també és veritat que el futbol és el que s'emporta la part més important dels programes esportius. En parlarem posteriorment del partit entre la Cava i l'Ametlla, un dels partits importants d'esta jornada passada a la tercera catalana. Abans, Matías, que va ser porter, no només de l'Ampolla, va estar també a Tortosa, Sant Jaume, Camarles, equips que va defensar la porteria, i ara és el nou president de l'Ampolla. Com va anar tot plegat, Matías, poder accedir a la presidència, poder liderar la nova junta directiva? Bueno, jo crec que bé. Hi ha un equip de persones amb moltes ganes de fer moltes coses. Me van cridar, me va costar una miqueta dedicar-me, però llavors en veure les idees que portàvem i el projecte que teníem pensat, que a mi realment em va bastant interessant, doncs vaig dir que sí,
i aquí estem, liderant-lo, intentar fer el millor possible i a veure si és el que tenim pensat, realment se portarà a cap, que és el que d'alguna manera és, que és per damunt de tot el futbol base i el primer equip en jugadors pràcticament de la casa o de les vores de la casa, que molt agraciadament estem de tots els companys i jugadors que venen dels equips que poden ser doncs, bueno, del costat de casa, com pot ser de la Cava, de Cambredó, de Sant Carles, si pot ser en tots els respectes, no sortir d'Hospitalet per callar, en tots els respectes. Si podem mantindre-ho tot d'aquí, perquè volem recuperar tot, hem recuperat, més ben dit, ja tots els jugadors que són del poble i que realment no ens han ficat cap pega en vindre i agarrar aquest projecte doncs, amb moltes ganes, que nosaltres estem, la veritat, molt contents d'això. Estic parlant d'una política que ha portat l'ampolla els darrers anys, que era principalment amb jugadors de la zona de Tarragona. Bueno, sí, estem dient això i portant això perquè la prova ha sigut que en vista del que ha passat aquests anys atrás, en tota la bona fe del món, s'han portat molts de jugadors pràcticament tots de Tarragona. Se venien fins a 14 i 15 jugadors. Un de l'Ampolla, que de món encara jugava poc. Oye, llavors, claro, què passa? Que el poble no respon. El poble no va ningú al camp. El camp no puja ningú. Han passat temporades que he anat perquè m'agrada, que sí, que a mi ja no m'ha jugat mai ningú, però realment érem 10, 15, 20. Això no es pot permetre a un poble de cap de les maneres. De cap de les maneres. Primer perquè ha llevat tota la il·lusió del futbol. Futbol base pràcticament desaparegut. Al camp, res. I els jugadors, però molt que s'hagin implicat, doncs, a veure, parlant clar, sentien el que sentien, però damunt de tot jo estic content en l'aspecte de que no els critico ni molt menys, han fet jo el que ha pogut, però no s'ha portat, no s'ha portat realment com s'havia portat. Creiem nosaltres, estéssim a la categoria que està, nosaltres hem de fer poble i nosaltres hem de fer jugadors del poble, la majoria. El que he pogut aconseguir és seduir a tot aquest entramat de jugadors locals que han tornat, però potser aquests últims anys tampoc preferien acceptar altres propostes i marxar a altres clubs en lloc de quedar-se. Bueno, probablement sí, però probablement tampoc perquè no s'ha portat una política probablement adequada a les circumstàncies o a les maneres de portar la gent. La gent, a part de pagar-li o no pagar-li o fer-li els tractes que hagin de fer que s'han de complir, jo crec que mereixen i necessiten alguna cosa més. Alguna il·lusió, algun projecte nou, alguna cosa. Perquè, vull dir, marxar, com van marxar, un més bé, l'altre més bé, l'altre no ha volgut continuar i quedar-se el poble així, l'equip del poble així, i ara resulta que ens venen baixant de categoria i baixant ara els jugadors a una categoria menys i vindre i voler i fer una pinya, alguna cosa passa. No és a base talonari perquè tu saps clarament que això no ho podem fer ni pot... no estan les circumstàncies per això. Va, jo... ni molt menys. Ja ho heu comentat, ja heu destacat que amb la millor de les voluntats la junta directiva que havia a banda de tindre limitació d'efectius eren nois joves que s'ha de valorar l'atreviment al seu moment de ficar-se al capdavant de l'ampolla. Moltíssim, jo sempre ho he dit, ja soc molt amic, vull dir d'ells, jo els vaig apoyar en tot el que em van preguntar en Llatges, per exemple, i en Ferran igual, però jo crec que es van quedar també molt poca gent, amb molt poca gent. I a veure, una junta, si no hi ha gent que t'apoye i que prenguis decisions i què podem fer o què podem fer, és superdifícil, superdifícil portar-ho i tirar-ho avant. Doncs bé, són circumstàncies que han passat, jo els admiro, però en aquest aspecte, doncs, sigui si potser van ser massa valents o no ho sé el que va passar, però portar l'equip en la gent que eren i en les idees que volien portar o que els van obligar a portar, difícilment no vam salvar la categoria que es ve a vindre, tampoc se va, ja que tenien tants de jugadors de fora, vull dir, un revulsiu per a més que sigui no baixar-la, perquè això amb 8 o 9 partits abans se podia salvar, sabíem que es podia salvar, o per almenys ho veiem així de fora, els que anàvem, els que teníem una il·lusió que se salvés, i la realitat és que no va ser així. No va ser així, i ara, doncs, bueno, estem on estem,
farem el que poguéssim, s'ha canviat tot, s'ha renovat, ells ja tenien que s'ho deixaven, que no volien continuar, i ja veurem el que farem. Ara estem en estes i el que s'ha fet i endavant, no podem pegar-li més voltes. Com si algú us ho deia el que havien de fer o la política que havien de dur a terme? Que si algú us ho havia... No ho sé, no vull dir-ho, no ho sé exactament, no et puc contestar en això, però jo crec que la tenien ells de dins, jo crec que la portaven ells, que les idees potser es van equivocar o no es van equivocar, no puc dir-ho, perquè ho han fet tota la bona fe del món, però me penso que no hi ha ningú que pugui pensar a un poble d'aquestes categories en aquests poblets que pogués portar 14 o 15 jugadors de fora. Això és inviable totalment. Però des del començament hi ha. Tanta gent no volia vindre, tanta gent per la comarca, per l'escostat, no hi ha ningú que volgués vindre a jugar a l'Ampolla. Bueno, és un impàs que jo no ho sé perquè no estava, jo em seguia, i que anava com a aficionat i com a soci. Però veia que... I la situació del club? És impossible. La situació del club en general? En aquests moments? Bona, bona. Bé, molt bé. Treballant molt, sabíem que havíem de treballar, sabíem en què ens trobaríem, sabíem en què ens han trobat, i bé, ens han demanat a treballar, les coses han canviat totalment, creiem que per a bé, quan s'acaba la temporada que ens demanin comptes, i vull dir el que hi ha. Hi ha uns pressupostos, hi ha unes idees que no es canviaran per res del món. I així està al final. Idea nostra, que el club vagi bé, que els jugadors facin el que possible, en tota la il·lusió del món, nosaltres estarem sempre al costat, i la nostra idea i il·lusió, vull dir, que era salvar la categoria per damunt de tot, això està clar, malament aniria, i estar des de més amunt possibles, però sense cap pressió més, que quedi clar, que ho tingui tothom tranquil i... pressió per a pujar ni pujar, això per part nostra, ni que hi quedéssim quedaria descartat el primer any, això és així, les idees que podem projecte no és per un any és una transició, que és el que s'acostuma a dir en aquests casos per a intentar consolidar-ho de cara a la temporada vinent, és el que el president de l'Ampolla ens està explicant com a objectiu a curt termini. L'acaba amb ella, gran partit de la jornada, 0-0. Bé, va ser un partit amb moltes expectatives, un partit que, la veritat, abans d'iniciar-se el partit feia patxoca, no? Tenies moltes ganes de veure un partit d'aquestes característiques amb dos equips històrics del territori, no? I amb un cert potencial... futbolístic, i jo penso que més enllà dels gols que no en van haver, sí que es va veure al damunt del terreny de joc dos equips, la veritat és que potents, és a dir, a ningú se li escapa el potencial que té la Cava, que és un equip que cada any surt com a favorit a l'inici, i a ningú se li escapa que l'Ametlla, amb un equip que porta temps treballant, amb gent de casa, majoritàriament, està en una dinàmica en els últims anys que l'esforç, i aquí pot ser una mica, vaig al que comentava el company de taula, a base de treballar amb la gent de casa, està aconseguint fer un nucli important de jugadors que estan donant resultat i que portem una feina feta des de la banqueta en els últims anys amb Javi Subirats i aquest any amb l'Àlex Gómez, que dius tercers, l'any passat segons. Si sona la flauta, sona la flauta. Pressió no en vol cap. Jo tinc ocasió de parlar cada setmana amb la Junta, amb els entrenadors, i em diuen que pressió i objectiu de pujar no el tenen, però clar, si estàs allà dalt i sona la flauta, doncs benvingut siga. Però el partit trabat, sense moltes ocasions, una expulsió totalment justa a la segona part, diguéssim que va decantar una mica la balança en quant a l'equip que potser es mereixia una mica més, però... Expulsió d'un jugador calero.
Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Expulsió d'un jugador Calero. Sí, sí, expulsió d'un jugador Calero, una expulsió totalment justa, coses com siguen, però clar, és a dir, jugar 35 minuts en un home menys obliga, i més en un camp d'un equip com la Cava, un potencial impressionant, obliga a replantejar una mica la idea que tens de partit. Va ser un partit molt, però que molt interessant. Veiem ja el resum. També veurem un resum del partit de l'Ampolla. No, no, va perdre molt bé. I el Camarles. I anem a veure el resum primer de... Em perdó i perdoneu, jo vaig bé anar a veure este partit. Ah, esteu molt ficat, eh? Jo estic, vaig anar-lo a veure, vaig veure el tot i... algunes coses, bueno, veiem el reportatge i això, però en el potencial que me vaig quedar bastant parat, jo em pensava alguna cosa més de la Cava. No jo, la gent que vam anar. I la gent que hi va allí, perquè sortint, se van sentir comentaris bastant desagradables. Sí que és veritat. No, no, però a veure, també, a veure, fa el segon partit. Que la Mella és un molt bon equip, no, però no sé, a partir, jo no sé qui és recorrent este alarmisme. Bueno, la gent ja saps com són, el públic, i som en seguida exigents, i això i allò, però bueno, jo estava com ho estava. Jo vaig sentir el que estava més fent els comentaris, estic parlant, vull dir, hòstia, ja comencem així, des d'allò. Bueno, la segona jornada... És tota la raó, és que l'expulsió és justa, perfecta, però crec que allí la Mella es va saber tancar, però no va passar de mig camp. No va passar de mig camp, ni una pilota. La Cava s'ha de dir, ara, per a mi, la Cava jo crec que hagués tingut que resistir amb la pilota, jugar i més i entrar. Va morir, en llançar. I teniu un bon porter, molt bon porter, surt molt bé de punys, i allí, ja a veure, no se'n va rematar. Després de l'anàlisi de Matías, de l'Ampolla, que va estar el partit de la Cava amb ella, anem a veure el resum i comprovarem tot el que hem estat comentant. Imatges enregistrades pel company Quique Queralt. Dos equips, no ens hem d'enganyar, aspirants a la lluita per les primeres places, diria jo que a la lluita per l'ascens. Un partit... Es podria qualificar que marcat pel respecte, sobretot durant els primers 20-30 minuts? Sí, sí, totalment marcat pel respecte i amb un plantejament de l'Ametlla que era conscient que en un camp com la Cava i en un equip com la Cava i en el potencial que té al davant, amb jugadors com Sergi o com De La Torre que te baixen pedres del cel i te les envien entre els tres pals, clar, sabien que no podien anar a suïcidar-se, per tant, és a dir, coincidiria una mica amb el que diu el company, de que evidentment la Cala havia d'anar a fer el partit incòmode a la Cava, no? És veritat, no? Opcions en atac ben poques, per no dir cap, però sí que molta entrega, molta solidaritat i molt punt d'honor per desactivar tot allò que té, perquè no ens hem d'enganyar, ho té, no és que es pugui imaginar que té la Cava com a equip. Al final, el punt este és molt bo per a l'equip Calero. Hem vist abans una jugada repetida en diverses ocasions, per mi no hi ha cap mena de dubte que no hi havia cap penal perquè el jugador de la Cava toca la pilota amb anticipació i per tant no hi havia res a dir. Este fora de joc, possiblement dubtós, si poguéssim marcar les línies, però ja sabem que sense assistents és complicat prendre esta mena de decisions i encertar-les, els fores de joc. A mesura que passava el partit, se va anar obrint una mica més? A veure, el plantejament de l'Ametlla no va canviar fins que va haver l'expulsió, fins i tot a partir d'allí l'Àlex Gómez canvia els tres de davant, és a dir, trau a Jordi Lleó, trau a Emma i trau a l'Ivan, que pots pensar, home, si ja has arribat poquet a la porta contrària amb aquests tres elements, si els traus, però clar, també és veritat que suposo que devia pensar, home, juguem en un home menys i a partir d'aquí el que hem de fer és, com a mínim,
intentar mantenir el resultat i si en alguna transició ho podem fer mal, demanar haver un parell per l'esquerra de l'Enric Salas, que bueno, l'última crec que hi ha una falta en targeta, perquè si no possiblement bueno, igual s'hagués pogut treure alguna. Però sí, sí, sí. I després el que diu Matías en aquest cas, que en els últims minuts van haver moltes pilotes penjades a l'àrea, sigui de córner, sigui de falta, sigui intentant buscar una rematada, i el nostre porter, l'Eric de Badipu, va solventar amb, bueno, amb molta superioritat el que deia, no? Sigui amb punys o sigui traient la pilota, sí. Seguim veient imatges del reportatge, hem pogut comprovar un parell de fores de joc pues, difícils de jutjar. El que sí que està clar és que l'àrbitre en un dels dos estava molt ben col·locat, no? Estava molt ben col·locat en perpendicular i va xiular, però insisteixo que són jugades pues, molt al límit, complicades de jutjar. Sí que és cert que es veu a l'acaba amb més intenció, no? Té més possessió de pilota, probablement a la Mella també li anava bé aquest plantejament, i és l'acaba que té algo més d'iniciativa en el joc davant d'una Mella amb les línies molt juntes i que no va deixar massa espais. No, no, no és el que et dic. Ahir o el diumenge pues, la Mella havia de ser un equip molt solidari, sobretot, que no donés una pilota ben perduda i que incomodés a les opcions de generar perill i de generar joc per part de la Mella. Ai, perdó, per part de la Cava. Jo vull posar en valor pues, el de sempre, no? que cada equip ha d'utilitzar les seves armes i quan no... i quan veus que pot sortir perdedor utilitzant una altra estratègia, pues, has d'adaptar les teves capacitats. I aquí pues, sí, la Mella va fer un partit de molt de sacrifici, que al final es van portar el premi d'un punt. Recordo la segona part, dos cops de cap, si no recordo malament, que van sortir per part de la Cava, que van sortir fregant l'opal, només de tindre una mica de sort, i un parell o tres de pilotes mortes dins de l'àrea, que bé, al final és allò que si l'encertes podien haver acabat en gol. Una acció que va ser castigada amb amonestació, la veritat és que jo crec que per a considerar-se ocasió manifesta de gol potser faltava alguna cosa més, no? Però... Jo no recordo si és esta o és la de l'expulsió, jo penso que és esta, que em va semblar, que està equivocat, que el delanter s'ajuda amb l'obraç a l'hora de baixar-se la pilota també. Bueno, pot ser que l'àrbit no ho veigués o que jo ho veigués malament, però més enllà d'això, és a dir, l'amonestació és justa, sí. Si és així. Un àrbitre amb experiència, bé conegut, Raúl Alfajeme, que va dirigir esta confrontació entre la Cava i la Mella. S'arribava ja a la segona meitat avançada la mateixa quan es produeix esta acció, que és indiscutible. Sí. No té cap discussió. O sigui, la targeta, amonestació i expulsió del jugador de una de les novetats, no? Sí, perquè fa poc temps que va firmar-lo la Mella davant de la notícia de que el capità, de que Xavi Callao abandonava la pràctica del futbol. Robert Brooksbank també està lesionat, no se n'acaba de sortir amb els problemes de sobrecàrrega, etc. I clar, i al darrere estava una mica mancat i bueno, va sorgir l'oportunitat de firmar aquest jugador i, bueno, i com a mínim bueno, és un dels tres jugadors de fora del poble que
tenim a la plantilla, junt amb Miqui i l'Ivan Vidal. L'Emma també és de fora, però un xicot que viu a l'Ametlla, que treballa a l'Ametlla, és allò de que, bueno, que al final se'n considera de casa. De casa, sí. Llanma expulsat i l'Ametlla llavors sí que va haver de fer-se més enrere. Esteu parlant de sacrifici, gran treball de l'Ametlla, però és que l'acaba també va tindre que fer-lo, eh? I no poc. Ho va intentar fins a l'últim moment. Va buscar el gol amb insistència fins al final. Jugava amb superioritat numèrica? Sí, però també en ocasions és més complicat perquè en este cas l'Ametlla, que és qui jugava amb 10, unir línies, es tanca darrere i es fa més impermeable, no? Sí, sí, això està clar quan... I a més va fer els tres canvis de cop, va treure els tres de davant, va col·locar en aquest cas tres jugadors del mig del camp i això per ajuntar línies i ser una mica més consistents per evitar ensurts. I esta jugada complicada, perquè Matías solta... És amb el colze una mica amb una zamorana, Sí, és molt complicat, és una jugada que... A mi em va passar desapercebuda, és a dir, la primera vegada que la veig... Jo crec que molta gent no la va acabar de veure. Ara s'has vist, a veure... Doncs... Hi ha un moviment amb certa voluntarietat de cedir-li la pilota amb el colze de zamorana al porter, no? I se podria haver interpretat la jugada com a penal. Sí, sí que es podia haver interpretat. No es va reclamar massa, eh? No, és que, bueno, com dieu, jo crec que va passar desapercebuda aquesta jugada. Sí, jo miro el públic i això i veig que no... Està rematada de cap última... És que ne té diverses, l'acaba durant la segona part, ne té diverses de situacions per haver pogut aconseguir l'1-0. Aquesta última invalidada per fora de joc, el veiem repetit, probablement el jugador que fa el control no està en posició antirreglamentària. I una altra oportunitat. Sí, sí. Calleu, com bé has comentat, l'Ametlla que va haver de fer uns altres plans amb 10, però la capa que va ser qui... I encara n'hi ha una altra. Més va generar. I encara hi ha una altra rematada de cap que també surt fregant... Crec que l'hem vist anteriorment, L'hem vist anteriorment, sí. 0-0, un punt molt positiu per a l'Ametlla, més per la circumstància d'haver jugat amb 10. L'acaba jo crec que va fer tot el que devia per a poder guanyar. Li va faltar en els darrers metres algun més de precisió, de contundència per haver resolt el partit del seu favor. Al final 0-0, com tu has dit, és un bon premi per als Caleros i per l'acaba no va perdre, per tant segueix en la mateixa situació que també un altre rival directe com ho pot ser l'Ametlla. Anem a escoltar el que deien els tècnics, l'Àlex, que entrena el primer equip Calero, com abans ha explicat Francesc Callau, Àlex Gómez i Antoni Teixido, el tècnic de la Cava. Bueno, com ha pogut veure, ha sigut un partit intens, crec que ha sigut un partit bonic de veure, perquè ha sigut dos equips, trobo que ha sigut dos equips que contundents, dos equips que anàvem a intentar, tindre la pilota. Hem jugat amb respecte, però de la mateixa manera jugàvem a intentar traure un resultat positiu amb les transicions, intentant fer transicions ràpides per intentar agafar l'equip contrari desorganitzat. Hem començat força bé, hem intentat tindre domini de pilota. És cert que l'acaba és un equip molt, molt complicat, és un equip que té grans individualitats. A poc a poc han anat agafant pes dintre del partit. Ens ha fet això sentir una mica incòmodos, però bueno, nosaltres també hem anat molt intensos, hem anat ràpid a les transicions, hem anat ràpid al tall, a la recuperació de pilota, i ha sigut un partit d'anades i tornades de les dues bandes. Ocasions n'hi ha hagut moltes, perquè hi ha hagut molt de migcampisme, hi ha hagut molt de joc per dintre, un partit molt intens. És bonic d'entrenar, bonic de veure, bonic, suposo que bonic de jugar. I sí, és veritat que a la segona part amb l'expulsió i mos hem quedat en 10, després a partir d'allí nosaltres hem variat una miqueta la forma del plantejament que teníem del partit.
han fet uns canvis, que hem creut uns canvis tàctics per intentar, bueno, intentar amarrar una miqueta este resultat, i a veure si amb una transició, buscant jugadors ràpids que nosaltres tenim i gent de refresc que teníem del mig cap endavant, si podíem sorprendre a la Cava, però bueno, ells ens han sotmès moltíssim. Felicitar la Cava, té un equip bas, evidentment, i no cal negar-ho, que és un dels millors equips de la categoria, i nosaltres ho hem intentat, no m'ha sortit bé el cap tema de les transicions aquestes, ho hem intentat des de l'últim moment, jo crec que de la Cava també, tampoc li ha sortit, i crec que al final és aplaudir els dos equips, i el meu equip, pues, felicitar-lo per l'esforç brutal que han fet, amb 10, han lluitat des de l'últim moment, ho han donat tot, bueno, pues, dir-te que bueno, estic super orgullós dels nostres, i continuem treballant així, i la pròxima setmana a veure si podem aconseguir una victòria. No m'ho vaig pensar, vull dir, és una posició que sempre m'havia fet molt de goig. Fa molts anys que estic al món del futbol, molts anys, i he sigut un trotamundos, he estat molts anys per fora de casa meva, i sempre havia tingut el cuquet de poder entrenar, i enguany se'm va brindar l'oportunitat de fer-ho, i evidentment amb este grup humà que tenim, la plantilla que tenim, no vaig dubtar-ho. Aquesta gent és excepcional, el meu equip són molt bons, tant dintre el camp com fora, i la veritat que això és una família, i no vaig dubtar en agafar l'equip, sí. Bueno, la valoració del partit, ja ho diu el resultat, 0-0, sí que és veritat que hem tingut més ocasions nosaltres que ells, sobretot quan ells s'han quedat amb 10 jugadors. La primera part, 11 contra 11, el partit jo crec que ha estat molt igualadet, els dos equips són dos bons de tercera catalana, però quan li han expulsat a Jacma, amb ells, doncs, bueno, s'han tingut que tancar una mica més, lògic també, i nosaltres hem dominat una miqueta més i hem tingut, doncs, no sé, 3-4 ocasions, si no claríssimes, doncs, més o menys clares. De totes maneres, doncs, el resultat és el que hi ha, i al final, doncs, 0-0 entre dos bons equips, que jo crec que estaran a dalt els dos, i ja està. Ha hagut molt ritme, ha faltat el gol. Quan falta el gol, aquest partit, si haguéssim guanyat 1-0, estaríem ara contentíssims. Ara el 0-0, bueno, però sincerament, crec que ells també han fet mèrits. Si no per l'empat, doncs, d'alguna manera han fet un bon partit, i aquesta gent m'ha agradat, la veritat, que molt. Al final, torno a repetir, entre nosaltres som 4 o 5 equips que ens anem traient punts, i al final, doncs, bueno, aviam si podem conquerir, doncs, un dels dos primers llocs que donen el fet de poder pujar de categoria. Però vaja, tothom ens dona com a favorits, i bueno, ja ho veieu que no som tan favorits. Sí que tenim un bon equip, les coses com són, i que d'alguna manera pensem que estarem amb el grup de dalt, no? Però això és cada diumenge, i el diumenge tenim un partit precisament difícil al camp del Masdenverge. Vull dir, aviam què passa. Pues la veritat que ja estava retirat, ja feia 2 anys que no, ja quan vam pujar amb la Repitenca ja no volia viatjar, ni volia ja... Són 72 anys els que tinc ja, però bueno, va posar interès, la Cava, i venga, i venga, i també 4 o 5 jugadors que d'alguna manera sempre estan en mi, i al final dic jo, venga, va, doncs un anyet més, aviam què passa. I la veritat que molt bé, estic molt content aquí a la Cava per ara, ja sabem com és això del futbol. Antoni Teixidor, 72 anys, eh? Un mestre a les banquetes, i... Bé, que és correcte parlar de que tenen un bon equip, que se'ls dona com a favorits, però ja es pot comprovar que la lliga serà competida, i amb una sèrie d'equips que tenen aquestes aspiracions. Jo no dic que l'objectiu sigui pujar, sinó l'aspiració és, com tu has comentat abans, en el cas de l'Ametlla, estar el més amunt que sigui possible. Anem a disfrutar de la competició, i fer-ho, si pots, com és el cas vostre, de... fer-ho amb gent, molta gent de casa, doncs encara té més valor, i és el que també ha comentat Matí, és que s'està fent a l'Ampolla. Anem ara a veure el reportatge del partit entre l'Ampolla i el Camarles. 1-1 va ser el resultat, cal destacar sobretot el gran ambient que hi havia, partit disputat el dissabte a la tarda, gran ambient que hi havia, moltíssima gent al municipal, feia anys que no veia tanta gent en un partit de l'Ampolla a casa. Pel que fa a la confrontació, Matías, jo crec que podem dir que el Camarles a la primera part va estar millor, el Camarles bé. Com molt bé dius, moltíssima gent, molt d'ambient, i això és d'admirar i agrair. Jo feia molt de temps, per dir-te, anys, que no havia estat en un partit la gent, el públic i l'animació que hi havia. Vull dir, la primera part, realment, el Camarles va estar més ben ficat, anava amb més valentia, més força,
i arribar a pilotes que nosaltres, d'alguna manera, no sé per què, no vam agarrar massa l'opuesto, la primera part. No sé si estàvem més ben ficats o corrien més, però no, la primera part va ser no dominant, però va ser més del Camarles, precisament, sí, del Camarles, va ser. Un Camarles que s'avançaria en el marcador, sí. Si veiem aquesta pilota interior, serà el que la lluita, la posarà per al jugador Falcó, Ferran Falcó, ex de l'Aldeana, que és qui entra de segona línia i aconsegueix el 0-1, que complicava el partit per a l'Ampolla, que no estava trobant-se còmode, i davant un Camarles que... Sí, falta més també contundència defensiva en l'acció. No pot anar-se'n allà en treball i agarrar-lo en la garra i rematar. Vull dir, aquesta pilota... Però bueno, són jugades que passen, que existeixen... Sí, que poden passar... I que ho buscava. Ho va buscar. A més, un Camarles, amb les incorporacions que ha fet... Dos jugadors que estaven a l'Aldeana, dos del filial de la Cava. Veig un equip en aquest inici de lliga consistent, atrevit. Sí, molt atrevit, amb moltes ganes. Amb moltes ganes, aquí disposaria atenció, una altra indecisió dels ampolleros i atenció al tret, Mira. Pirat al pal, Al pal. Si entra es complica de veritat. S'hagués pogut complicar encara més el partit per a l'Ampolla, que ho intentava amb intermitències, en accions més de caire individual, i tot i no està bé l'Ampolla, perquè ja veiem el reportatge, ben posat el Camarles jugant a camp contrari, tot i no està bé l'Ampolla, la millor notícia va ser que Cader va empatar a poc del final arran d'una molt bona jugada de Lluc, dels destacats. Lluc va ser un dels destacats, per a mi és un dels millors, va ser un dels millors, igual que Cader i algú més, Arnau ja no cal nombrar, també Pau, i bueno, tots, però aquesta jugada és impressionant. Des d'on comença, fins que la fa i la remata, Cader és Cader, i això està claríssim, però la jugada és de Lluc, però... Jugada de Lluc, n'hi va fer diverses, Sí, n'hi va fer tot el... En conducció, superant línies, creant superioritat, aquí el veiem, Lluc, Lluc Navarro, de la saga dels Navarro. I ell va arribar a línia de fons, va centrar, i allí Cader aconseguia l'empat. Hi hauria una jugada molt polèmica abans del descans, l'analitzarem i podrem opinar, una acció sobre Cader. Aquí veiem a Lluc de nou, i atenció a la jugada perquè l'analitzarem. Cader que retalla i David Mora, un dels destacats en aquest cas del Camarles i comentarista diumenge del partit Camarles-Tortosa-Ebre, comentarista per a Canal Terres de l'Ebre. David Mora que va a terra, però Cader que té una caiguda poc natural. En qualsevol cas... El contacte existeix, El contacte existeix i se l'endú el rebanya. El rebanya. Se l'endú. Callau, tu creus que és penal? És molt difícil de... És que David Mora acaba amagant les cames, però... Però s'endú, Però sí, i el contacte existeix perquè... Probablement ell al ser alt d'això, la caiguda és rara i pareix que encara ho protagonitzi més. Ho escandalitza més. Sí, és el debat de sempre, de si el contacte és suficient per derribar-lo o no, perquè contacte pareix que n'hi ha, a partir d'aquí una mica és el que... El contacte existeix. El jugador del Camarles jo crec que acaba amagant fins i tot els peus, però el contacte existeix. Cader escandalitza la caiguda, probablement també. Jugada, en tot cas, dubtosa. S'hagués pogut xiular penal? Sí, el jugador de... També és veritat que per a retallar-lo... necessita fer un gir de cos molt important. És que el fa, l'assent el jugador, perquè quan se l'endú, vull dir, és perquè el jugador ja li ha passat, i llança les cames. Vull dir, contacte... Bé, jugada dubtosa que David Mora me reconeixia el diumenge que no havia estat penal, que ell considerava que no, que en cap moment va buscar... poder travar a Cader, però Cader és també qui busca el contacte. Aquesta jugada també dubtosa, l'hem vist repetida, però ja va ser dins l'àrea local i a la segona meitat. Una segona meitat en què l'Ampolla va millorar, tot i que va anar a ratxes, però va millorar i va generar ocasions. Camison, el porter del Camarles, va estar fantàstic, perquè va evitar les ocasions de l'Ampolla, que tot i que va ser amb intermitències, a la segona meitat va millorar. L'Ampolla, a segona part, va ser completament diferent, va fer jugades, ocasions de gol, i no es van fer perquè, perquè a lo millor haguéssim jugat tota la nit i la pilota no hagués entrat. Però a segona part, nosaltres haguéssim pogut guanyar el partit tranquil·lament. El porter juga, claro, i va fer un gran partit.
un gran partit, però ells ja no van pràcticament arribar. Ja van arribar poc, no és veritat. No van arribar pràcticament res lo Camarles. Se va saber tancar. Se va trinxerar bé. Se van a trinxerar molt bé i bueno, és qüestió nostra que haguéssim pogut entrar o que l'haguéssim ficat bé. I atenció a aquesta jugada perquè va ser invalidada per fora de joc. Eh? És molt complicat. Eh? Bé, però hi ha dos jugadors, els dos centrals del Camarles que podrien estar pel... més endarrerits, no? I Kader entraria des de detrás. Jo crec que no, sí, quan Kader remata està avançat, evident, és fora de joc, però quan surt la pilota... Sí, has de veure quan surt la pilota. En la centrada... A mi la porta jo de llit estic pràcticament no et puc assegurar perquè t'enganyaria. A mi m'havia... Però és lògic, vull dir, allà hi havia gent de Camarles, gent de la porteria, i van dir que, bueno, que no l'havia tot, vull dir que la pilota l'havia espentejat, havia entrat, i que quan surt la pilota no, de fora de joc no n'hi ha. Això és molt difícil de jugar. Difícil de valorar. Cadascú diu la seva opinió. I, clar, no hi ha liniers, no hi ha liniers. Okay. És molt complicat. Ocasió de Kader molt clara. Els últims minuts el Camarles va patir moltíssim. I l'ampolla que va apretar... Moltíssim. Però no va arribar el 2-1. El compte que ve és que no el toca Kader. És més difícil no tocar-la. Va poder fer una mica d'angle que anar, perquè és que estava tot sol. Vull dir. Bueno, i la valoració, Matías, estaries decebut per l'empat de dissabte? No, jo decebut la veritat que no. La primera part una mica sí, molest, la primera part, molest, perquè no, crec que no van fer el que es va dir l'entrenador, però van reaccionar i la segona part van tindre ocasió. Les coses, el futbol és així, tampoc no... A vegades en menys joc te solventes el partit, però no, vull dir, l'equip anirà a més també i bueno, ja tampoc no portem dos partits, hi ha jugadors que no havien jugat tampoc junts, l'equip s'ha d'acabar d'anar compenetrant i agarrar confiança i jugar. Hi ha jugadors que estan molt bé, físicament estan molt bé, i jo crec que anirà més bé, que tenim al mig del camp i una delantera que m'estan dient que molts equips de segona no la tenen. Home, ha pogut confeccionar un bon equip. Tenim una delantera en tots els respectes, al mig del camp, que en Arnau, Pau, Cades... Hi ha molt lluny que puc dir... Hi ha artilleria. Sí, a més sí, vull dir, tenim un equip per anar jugant. El president nou de l'Ampolla està il·lusionat. Jo estic il·lusionat, sí. Molt il·lusionat. I han d'estar-hi ells també, perquè si estem nosaltres no pot ser. L'equip ha d'estar il·lusionat. Ja sortiran les coses també, vull dir. Tampoc no poden sortir totes en dos partits i anar i... Bueno, s'hagués pogut guanyar, sí, també s'hagués pogut perdre. A veure, el xut que fa que toca el poste i se'n va fora, si entra aquell, doncs... Hauria estat el 0-2 a favor del filial del Camarles. Probablement no s'hagués. Anem a escoltar què diuen els tècnics en acabar el partit dissabte. Partit gravat pel company Joaquín. Primer feia la seva valoració Florín del Camarles B. Després Gerard Capera, que ha tornat a l'Ampolla esta temporada. La valoració del partit és que l'equip ha entès molt bé el plantejament. Sabíem que veníem al camp d'uns aspirants, baixen de segona. En teoria tenim molt bon equip, tenim molt bon pressupost i nosaltres pues, bueno, hem fet un plantejament de que no passi res, d'anar entrant a poc, d'anar madurant, i penso que els jugadors ho han interpretat molt bé i la primera part, sobretot l'inici, hem estat molt bé. Hem contrarrestat tots els punts forts de l'Ampolla, hem tapat molt per dins, llavors hem aconseguit en una contra fent l'1-0, també hem tingut un pal, una ocasió molt bona, llavors hem tingut les nostres opcions i de cara al minut 40, doncs, bueno, una bona jugada de l'Ampolla, un passe d'atràs, que Carles estava molt tot sol i m'ho hem anat una mica així, mig enfadats a la mitja part per com ha arribat el gol, però bueno, l'equip ha respost molt bé, ha seguit treballant, i la segona part hem intentat que no passi coses, l'Ampolla ens ha apretat molt i l'equip ha sabut, tot i tenir un equip molt jove, ha sabut tindre la tranquil·litat, tindre el seu moment, i sí que la segona part no hem tingut tantes arribades, però hem tingut les nostres aproximacions, hem defensat molt bé i... Jo penso que sí que l'Ampolla ha apretat, òbviament juguen a casa, és el primer equip de l'Ampolla, però el meu equip ha estat molt bé, els felicito, els he felicitat, anem partit a partit i la veritat és que el partit que hem fet avui és de traca i mocador. Un partit de rivalitat,
Ha sigut un partit complicat, que pues bueno, lo que Marles ha plantejat el seu partit, en moltes pèrdues de temps i tallant molt el ritme del joc, que en un principi pues, sabíem que podria passar això. Hem tingut un mal començament de partit i ells en una jugada que no hem estat intensos han pogut agafar una contra i fer-nos l'1-0 i s'ha complicat una mica el partit. La primera part hem estat molt malament, no m'ha arriesgat en pilota ni centrals ni mitcentros ni no hem dividit bé les jugades i no hem pogut ficar la pilota en terra per a poder jugar una mica al futbol. I la primera part pues, ha sigut complicada. La segona hem estat molt millor, hem estat més agressius tras pèrdua i això ens ha permetut governar el partit bé. Hem tingut ocasions per a sentenciar el partit. Hem tingut el gol anul·lat a Carles, que per mi és molt difícil que sigui fora de joc. Hem tingut algun penal que no ens ha pitat, dos bones intervencions del porter i, bueno, a mesura que anaven avançant els minuts, pues, molt de temps perdut i bueno, i l'àrbit també ha afegit 5 minuts ja i no sé, s'ha de ser més valent i si s'han d'afegir 8, 9, s'ha d'afegir. Estem premiant a l'equip que no vol jugar, que va destruir el joc i crec que s'ha estigut d'afegir més. El que passa que no és excusa ni res, perquè el que no pots fer durant els 90 minuts no ho volguéssim fer al temps afegit, però estàvem bé, estàvem apretant, la gent estava apretant per aconseguir el segon gol i l'haguéssim pogut aconseguir. Una segona etapa al club, molt content i il·lusionat, perquè pues, la Junta tinc amics i ho hem agafat una mica entre tots. Me va costar molt decidir-me perquè jo estava firmat per un altre club, però bueno, al final, pensant a casa, engelat i això, a l'ampolla no li podia dir que no i aquí estic, intentant fer l'equip que volíem. El nostre triomfo és que han vingut els 10 de casa que estaven jugant fora i per a mi això ja val. I en això anirem a tope. Podem anar a dalt, podem quedar a mitja en taula, no sé quins quedarem, però el que volem és que tindrem una intensitat pròpia de l'ampolla de la manera que juga i el sentiment ampollero en gent del poble i això, el camp avui feia goig de veure, molta gent de Camarles, molta gent de l'Ampolla. Felicitar també al Camarles i a la gent de Camarles perquè pues, apoyen l'equip i que fa bonic de veure, però en moments també hem de tindre una miqueta de tranquil·litat tots i saber que, bueno, que és un partit de rivalitat, però que a partir d'aquí hi ha coses que no caldrien. Dels entrenadors, coincidís Gerard Capera amb el que ha dit Matías durant sí, el programa. El que t'he dit, vull dir, i és real. La pèrdua de temps és veritat, que l'àrbitre aquest diu que hi ha alguna més, en el porter precisament, i algun jugador en terra, i tallant, i deixar-se caure, però bueno, això és formar una mica del partit, de tal com porta l'equip, però, en diferència, vull dir, tampoc del de més, què vols que digui? Coses que no haurien d'haver passat, per a mi, no surt això, els gestos que fa un jugador al públic. Si anem en aquests gestos i anem provocant el públic, crec que malament anem. Jo sé que al final va haver una mica de tensió. El que no pot fer un jugador, i si és nostre, jo seré el primer que li parlaré, i si s'ha de fer alguna cosa que s'hagi de parlar o s'ha de fer, se farà immediat. Vull dir, el provocar al públic, per cap manera. En tres dins del partit vas molt revolucionat. Tothom ha jugat, tothom ho veu. Pot haver alguna cosa. Després agarren les braços, donen la mà i no passa res. Però intentar provocar el públic i fer accions al públic, i el que va fer l'últim jugador este,
què va fer el que va fer el públic, doncs bueno, hauria pogut passar alguna cosa allà, una miqueta en gana sense caler. Bueno, ho paga el club de casa. Passem pàgina, perquè sí, segurament sí. El jugador te dirà a mi me van insultar No, claro, ja, tot el vídeo és el mateix. Però el jugador de dins ja ho sap, si no, no cal que vagi. No, que ara es pot parar un partit, eh? Sí, tant. Però, sí, perquè diuen quatre coses, perquè crida, pues, n'he van dir d'aquí, d'allà, el que sigui. Però el que no pot fer, crec jo, o no s'hauria de fer, cuidado, és accions, com se van fer, bastant provocatives. Perquè això la gent s'acalenta i sense voler passarà el que no cal. Va. Llavors, bueno. Pues esperem que no passi des d'aquí, hem de transmetre aquí. I que la gent que va vindre superbé, la Junta igual, que vam estar junts i vam estar parlant, vull dir, en José, ens coneixem de tota la vida. Home, va ser porter del Camarles. Vam estar porter del Camarles i tinc fotos allí de tot i sempre tinc la casa oberta, vull dir, això està claríssim. Anem al moment Hyundai del programa abans de l'últim reportatge d'esta setmana. Noah, anem! Nou Hyundai Kona, millor cotxe de l'any 2024. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, a Avelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. Tortosa, Avelló Autotec. Últim reportatge d'esta jornada, d'esta segona jornada pel que fa a la tercera catalana, a la Ventonella de Flix, l'equip local que rebia el Roquetenc. Un molt bon partit, que així va ser. Molt bon partit que s'esperava i així va acabar sent. Victòria, penso jo que a còpia d'ofici, a còpia de treball, i a còpia també de qualitat, la del Flix, amb Adri Alonso, que va remuntar amb dos gols. I anticipo que hi ha dues jugades polèmiques per analitzar-les i així ho farem. I si els convidats volen opinar, tindran l'ocasió de fer-ho. Partit també cal dir que molt igualat, amb un Roquetenc ben posat. El Roquetenc a la primera jornada em va fer molt bones sensacions. I en esta línia, el primer temps, jo penso que va estar... està millor. Es va avançar el marcador amb un gol d'Alemany, jugador emergent en aquest inici del campionat. No obstant, abans del descans, Adri Alonso, que va poder empatar, i a la represa el propi Adri Alonso, que aconseguiria ja avançar de la mateixa, aconseguiria el 2-1 definitiu. Agrair a Jaume les imatges de la confrontació i d'aquestes jugades polèmiques que reclama el Roquetenc amb molta insistència. Una és a la primera part, les altres dues a la segona. Les veurem i les analitzarem. En tot cas, s'enfrontaven dos dels equips que jo penso que han de ser capdavanters a la competició. I és que cada dimarts parlarem callau d'estos 5-6 equips que estaran en esta part alta, mentre ja veiem el gol d'Alemany, una bona assistència de Gorka des de la dreta. Veiem l'acció repetida, estava més còmode el Roquetenc en aquella fase. Obertura a la dreta, la centrada, buscant Alemany, que està, també cal dir, molt lliure de marcatge, i aconsegueix el 0-1. Parlarem, calleu, de cada setmana de 5, 6, 7 equips que estaran en esta lluita amb possibilitats i recursos per estar-hi. I el Flix, recordem que la temporada passada ja va fer una molt bona temporada, no sé si va acabar tercer. La Cala va ser segona. La Cala va ser segona, però si no recordo malament va ser a l'última jornada que es va produir el bypass este, no? Que va pujar l'Amella a la segona posició. Un segon, perquè aquesta és una de les jugades que... I jo anticipo que, per molt que ho sembli, les mans del jugador del Flix no és penal. Per molt que ho sembli, perquè podria xiular-se. I després del partit ho comprovarem amb un exemple gràfic. Si la pilota ve d'un rebot del mateix company teu, la normativa diu que no són mans. Per tant, aquesta jugada, reglament en mà, i segons el que s'informa, no seria punible de penal perquè cal considerar que la pilota ve d'un rebot. En tot cas, jugada polèmica i protestada,
I aquí veiem el gol de l'empat del Flix. No es pot observar si la posició és del tot correcta, sembla més avançat, però també és d'aquelles jugades que el davanter està entrant i que els centrals van sortint. També cal dir que hi ha una falta de comunicació, diríem, no?, entre els dos jugadors del Roquetenc. Claro, Adrià Alonso amaga i ell no falla, no perdona, és un jugador determinant. Comentaves, callau, que t'he interromput, comentaves d'aquesta situació, no?, de que es produirà en aquesta lliga competida que es presenta en guany. Sí, jo no estic gaire al damunt de si ha fet molts de canvis o no el Flix, però l'any passat va fer una magnífica temporada i pel que pareix segueix en aquesta dinàmica i evidentment que serà un dels equips que estaran a dalt. Ha tingut baixes, però ha fitxat jugadors amb ofici, com és el cas de Sergi Duran, de Josu, a més dels que ha mantingut, o sigui, estem parlant de que serà un Flix que a més està intentant, si surt la possibilitat i acaba adaptant-se, està intentant fer un altre fitxatge mediàtic. Mentre veiem una altra jugada protestada pel Roquetenc, a mi aquí he de dir que me fa sensació que Còdor toca la pilota abans i per tant Ligero, jugador del Flix, aquí ho veiem. Però la caiguda també de Còdor és una caiguda així més aparatosa. Cai, no cai. Exacte. Això fa dubte. Pot arribar a fer dubtar l'àrbitre. Jo no dic que no sigui penal, que es pot xiular el penal. Però la caiguda es pot continuar. Acabo veient que no arribo i el cert és que la caiguda no és del tot natural, que això no trau que pugui ser penal, efectivament, perquè el jugador del Flix va a terra i Còdor s'anticipa, per tant la jugada no té massa dubtes. Veiem el segon gol de l'Adri. Ja hem pogut observar que el partit de la segona part se va obrint, té moments per als dos equips, una pilota al pal arran d'una falta, i és que té una molta artilleria en les accions de pilota aturada al Flix, una pilota al pal va ser una bona ocasió, i en aquesta acció es produïa el 2-1, remuntava d'esta forma el conjunt flixanco davant d'un Roquetenc, que el cert és que va ser atrevit i que va buscar les seues opcions, i que en temps pràcticament afegit va protestar també una altra jugada considerant que va haver un gol fantasma. El cert és que per les imatges atrevir-me a dir si va ser gol o no seria molt, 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 molt complicat. Però aquesta és la falta, i atenció, perquè el llançament, Toni Ondazaba, el mestre de cerimònies, pilota a cama canviada al pal curt, i el porter Adri Roldán, que la trau amb una bona intervenció. Sí que sembla que la trau de dins a fora, però impossible jutjar-ho. Impossible, impossible jutjar aquesta jugada, necessitaríem els mecanismes més moderns de la... Va haver una expulsió llavors per a Izan, porter del Roquetenc, per les protestes, per este gol fantasma, clar. Molt difícil. És complicadíssim. Però és que jo crec que està en Liniers, és complicat decidir aquesta jugada molt ràpida, si la trau de dins o no. En tot cas, entenc les protestes del Roquetenc, perquè... Cada setmana veiem polèmiques a la primera divisió d'aquestes característiques, per tant, clar, suposo que per a un serà gol i per als altres no. La passió mos mou a vegades i, és a dir, no es pot discutir que potser els jugadors que estan en primera línia allà sent protagonistes l'haguem vist dins, per tant... Bueno, jo és que també he de dir que l'àrbitre està ben col·locat. Si us fixeu, si no ho heu pogut veure ara, fixeu-vos que l'àrbitre està a línia de fons. Està molt ben col·locat l'àrbitre. Llavors, potser inclús, és que estan ell ben col·locat, potser inclús tampoc ni ho va veure, no ho va poder veure si la pilota havia entrat o havia entrat tot. Se va quedar supertranquil. Sí, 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 ell està a línia de fons i no decidix, però bueno, entenc el malestar del Roquetenc per les jugades esmentades. Anem a veure, Arnau, va passar això fa unes setmanes al Girona, a partit entre el Girona i el Barça de primera divisió. Tenim la seqüència, Arnau, més que res, perquè també si podem recordar aquesta sèrie de coses, potser després ens evitem situacions, no? No sé si podem disposar... Aquí ho tenim, no? És una acció que a mi d'entrada vaig pensar penal claríssim, i l'àrbitre va xiular penal. Veieu? El rebot, la pilota li va Valde al pit,
I li toca a Íñigo Martínez el braç, per mi penal com una casa. No, el braç no està en posició natural. I a més ve d'un rebot d'un company teu, que va ser el que els companys de l'àrbitre del VAR li van dir, vés a mirar-ho, que la pilota ve d'un company. Ve d'un company, llavors no hi ha penal. És d'aquelles situacions en el tema de les mans que més clares estan. Si hi ha un rebot, jo ho he ficat perquè el primer... Si no saps això, el primer penal que reclama el Roqueteng semblaria claríssim. És el braç tot així. Semblaria claríssim i semblaria... Ara, jo aplicant la nova normativa, i per això amb un exemple gràfic crec que podem entendre, jo penso que no és penal el primer que reclama el Roqueteng. El segon sí, però el primer no. Nova normativa fins que no la canvien. Bueno, això depèn de cada temporada, però ara la tenim així. És una d'aquelles coses... A Girona aquell dia... Jo pensava que la penal era indiscutible. Sí, jo també. Sí. Bueno, no, el VAR va ben aconsellar en aquell moment. El braç aquí dalt era penal. Claro, però si ve d'un rebot... Que venia d'un company d'un rebot. Però bueno, el que una cosa que hem d'acostumbrar, els jugadors ho s'han d'acostumbrar, el tema que ha quedat molt clar les reunions que ens va fer la federació és el d'anar a protestar. Això d'anar a protestar, porters, jugadors, tot, ha quedat molt clar. Això castigaran molt, igual que el porter, el Roqueta. M'apareix molt bé, estigues bé, tot el que sigui, però només pot anar el capità. I això ho hem de tenir clar. Però això castigaran a tope, ens ho van dir tots els presidents de la reunió. El comitè d'àrbits en això està, però molt ficat. Sí. Que n'hi hauran d'expulsions, sí, seguríssim. De qualsevol, perquè en moments calents i això. Però van avisar molt i ho estan portant a ratlla. Molt bé, d'esta jornada ja vam parlar-ne ahir del partit entre el Móra la Nova i l'Amposta, el Móra la Nova que a la segona meitat amb els gols de Yashin i de Guiu va decidir la problemàtica, la polèmica va sorgir per uns altres motius que ja en vam parlar ahir amb el president de l'Amposta. Jo vaig tindre l'ocasió també de parlar amb el president del Móra la Nova i amb el propi Hernán, delegat de la Federació Catalana de Futbol. Ja se va informar de tot el que va passar ahir i a veure durant la setmana el que va dir l'Amposta, que prendria mesures davant de tot el que ha succeït i per la pèrdua del partit, per les circumstàncies que van passar al descans. Sempre es va deixar ben clar ahir que el Móra la Nova no tenia res a veure amb tot això, però cal entendre el malestar que pugui tindre en aquest cas l'Amposta. No sé si voldreu opinar d'aquesta qüestió, que no deixa de ser complicada i que està portant... Doncs molta polèmica i sobretot molts comentaris del que va succeir, no? No ho sé. Bueno, amb la honestetat... Te dono la paraula. La honestetat no té per què posar-se en dubte de totes les parts i entrem en el mateix terreny, és a dir, el que se sent perjudicat té tot el dret del món a explicar els motius i la gent que necessita clarificar, que em consta que ho ha fet també en aquest mateix programa, doncs ha explicat. A partir d'aquí uns s'ho creuran, els altres no s'ho creuran i la veritat... El delegat ja vam dir-ho ahir, que va assumir que no va estar afortunat d'anar al descans a l'estitut, per molt que ell no va influir en absolut en la decisió de l'àrbitre de no mostrar-li la segona cartolina a un jugador del Móra la Nova quan en principi l'havia mostrat i estava expulsat. La rectificació de l'àrbitre que probablement, o sense probablement, és el més complicat en este afer. Amb assistents, amb un quart àrbitre, sí que pots prendre, per descomptat amb un VAR, sí que entenc que pots modificar. I tècnicament l'àrbitre ho pot fer-ho. Si no se reprèn el joc d'immediat, l'àrbitre pot decidir que modifica una decisió, com en aquest cas en el descans. Però sense assistents, qui t'ha fet veure que el que havies decidit en uns minuts es canvia d'opinió? Jo crec que aquí està el tema en qüestió i l'honestedat. Penso que per part del delegat, jo com a mínim, la tinc clara que existeix i que van a saludar l'àrbitre de la meva part i possiblement per inexperiència no li tornarà a passar. A partir d'ara, per inexperiència li va succeir, però a partir d'ara segurament que no li passarà el mateix. En tot cas també cal entendre la posició de l'Amposta molest perquè els dubtes que hi ha
poden generar, evidentment. Mati, és un tema... No, un sí. Tema... I un tema pues, complicat sense caler. Vull dir, les coses se facen bona fe. Dic claríssim, claríssim, en tots els aspectes, que això no... Però que dona molt mal, molt mal pensar, la veritat. Jo, per part d'Amposta, comprenc que estiguin dinant. El que passa que això porta a carrer un munt d'opinions i opinions, que això arribarà, pot afectar perquè diu, és que he anat a parlar, és que aquell s'ha sumat, és que el president d'aquest... Vull dir, clar, no és així, no és així, vull dir, no tinc per què... Vull dir, ell no crec que hagi afectat en res del món, jo ficaria segur. Tot foc. El que passa és que ara el que cal vigilar són els precedents que pot crear. Claro. Que un àrbitre, si... No sé, clar, és que com intervens, segurament que tot això quedarà en no res, però si a partir d'ara un àrbitre a la mitja part diu... no, la decisió que he pres no la canvio i... Per no complicar-se la vida o perquè a lo millor hi ha un partit que se li ha complicat més del compte o... Jo estic claríssim, perdoneu, és que això s'ha quedat com està i no anirà cap puesto. Això no anirà cap puesto. Perquè no hi ha jutge, no hi ha ningú que pugui dir qui hi ha a dins. Bueno, i el que es va dir dins ho saben altres persones, no? Però que torno a repetir, que entenc que el delegat va anar a saludar-lo sense més. Però, claro. Que dona peu a la sospita, sí, però no crec que sigui el cas. Això no hi ha argument per a debatre, això no... Com ho... Què alegaràs? Ah, clar, l'àrbitre ni ho va ficar a l'acte, tot i que se li va demanar. Bueno. Llavors, bueno, veurem si durant la setmana hi ha alguna novetat al respecte de la jornada més de la victòria del Móra-la-Nova 2-0 contra el filial de l'Amposta. Dic que Catalunya es va refer de la derrota a Roquetes i va col·legiar 7-2 al Santa Bàrbara. Als 30 minuts el resultat ja era de 4-0, per tant victòria encarrilada per part dels jesusencs. El Santa Bàrbara inicia un projecte nou, necessitarà paciència i a poc consolidar este nou projecte. El Perelló perdia 2-1 a falta de 10 minuts i va remuntar 2-4 el camp del Jesús i Maria. I per últim dic que el Ginestà amb molta més pegada que el Mas d'en Vergés van posar 3-0 i el Pinell va golejar l'Alcanar i després de la derrota al Camarles de la primera jornada reacciona. Gols del Bitxo i de Pintilia, la primera meitat, Moris va marcar a la represa el 3-0 d'un Pinell que d'entrada estarà per la lluita, penso jo, per posicions més còmodes que no pas va viure la campanya anterior. Matías Jiménez, president de l'Ampolla, un plaer i gràcies per haver vingut. Igualment, a vosaltres, en el que faci falta i quan vingui de sou aquí estaré. Sí, us agraeixo la col·laboració que heu tingut per poder vindre al programa. Gràcies, Callao. Company de batalles, endavant la patxanga amb els companys de sempre. Es mantenen, sí. Bé, els faig matinar una mica perquè la gravem a les 7 del matí. Home, que estiguin fresquets, eh? Sí, i bé, és d'aquí l'agraïment per este interès i el sacrifici que fa este grup de gent, l'Òscar, Juanjo, Ricardo, que és una tertúlia que podríem fer en un bar amb l'esmorzar, compartint l'esmorzar, i que els dilluns va molt bé parlar de les polèmiques del Barça, del Madrid, i comentar també això, el partit que ha fet l'Amella, la Cala, ja sigui el primer equip, el filial, i la informació més tècnica, més acurada, menys passional. Després ja la servim a les per al nostre poble, però la tertulieta esta de jo t'apreto per aquí i tu em pessigues per allà, tenim gent del Madrid, tenim gent del Barça, està molt bé. Està molt bé. Doncs d'acord. Continua Rafael a la presidència, cal veure fins a quan, una temporada més com a mínim, segur. És el que comentava Matías, és molt difícil avui dia portar un equip al futbol territorial. La directiva té les coses clares en el sentit que l'objectiu és jugar amb gent de casa i l'esforç està aquí, no només amb un primer equip,
sinó amb un filial, és a dir, estem parlant de 45 jugadors del poble. La dificultat l'ha posat Matías damunt de la taula per fer tornar 10 jugadors de fora, crec que ha dit l'entrenador de l'Ampolla. Pues a l'Ametlla, per exemple, en el filial, es queden 5, 6, 7 jugadors fora de convocatòria a l'equip de quarta catalana. La resta són del poble i al primer equip també, clar, és... hi ha un esforç al darrere i bueno, s'ha de, diguéssim que s'ha de reconèixer tot l'esforç que hi ha detrás per tancar un pressupost, encara que siguin xiquets del poble, però... Tot això desgasta. Rafael continua al capdavant, caldrà veure si serà per aquesta temporada o si serà per algunes més, en tot cas entengui el desgast i el cansament que suposa tot plegat. Fins la pròxima. Fins la pròxima. Anem a fer una pausa, però que el futbol aquí no s'acaba. És que veurem un ampli reportatge del partit entre l'Horta i l'Olímpic de Mora, 2-0. Gran gol, el primer de l'Horta que encarrilava el Trianos, després sentenciaria l'equip de Manero amb un penal que també transformaria Ian. D'aquí uns minuts, aquí, a Minut 90. Marcar goles es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. Icona, millor cotxe de l'any 2024. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, Avelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. A Tortosa, Avelló Autotech. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Iniciem la segona part del programa. Veiem els resultats de la quarta catalana. Grup 32. Resultats i també la classificació del grup 32 i del grup 33. El grup 32, Horta 2, Olímpic 0. Fatarella 6, Aldove 1. Torre de l'Espanyol 0, Corbera 2. Li va costar el Corberas fins la segona meitat. Amb gols d'Aron i de Marcos no va poder decidir. Benissanet 1, Gandesa 1, partit molt disputat, amb opcions a les dues àrees. Tots els equips van creure que podien aconseguir la victòria. El cert que en el debut a casa va guanyar 2-0 a l'Asco. Pel que fa al grup 33, la Sénia 3, Catalunya 5. Un partit en el que el Catalunya es va avançar amb el 0-3. Va igualar el marcador la Sénia. Arran d'un penal el Catalunya va fer el 3-4 i finalment 3-5. Un partit en el que van haver moments de tensió. Tivenys 2, l'acaba 1, victòria en festes de l'equip tivenxà, que va sortir molt fort, es va avançar amb el 2-0 i després va poder administrar la renta tot i la reacció dels caberos. Sant Jaume 1, Ametlla 1, partit molt obert amb opcions per a tots dos equips, un partit que en el que hagués pogut passar de tot. La Galera 0, Campredó 2, un Campredó que amb Òscar Rumense de moment es mostra força solvent, sòlid i ha aconseguit dues victòries.
També és el cas del Godall, que va guanyar el Jerusi Maria 0-6 i d'esta forma pues, consolida la seva candidatura al playoff d'ascens, un equip compensat, amb molta il·lusió el Godall per tornar a la tercera catalana. Veiem també les classificacions passades dues jornades de tots els grups. Corbera, Xerta i Hort han guanyat els dos partits, tenen 6 punts, Olímpic i Fatarella 3, Benissanet 2, Gandesa 1, Ascó 1, tanquen la taula Aldover i Torre de l'Espanyol. Els quatre primers classificats disputaran playoff d'ascens. Pel que fa al grup 33, Godall i Campredo 6 punts, Catalunya 4, Tivenys i la Cava 3, Sant Jaume 2, la Sénia, Mella, la Galera 1 punt i tanca la taula els filial C del Jesús i Maria amb 0 punts. 4 equips de cada grup pujaran, o millor dit, disputaran el playoff en el que hi haurà dos places d'ascens. Saludem ja mentre veiem el reportatge del partit. Dissabte ens vam desplaçar a Horta, veiem ja el resum del partit entre l'Horta i l'Olímpic, i a la vegada, com deia, saludem a Carles Aguirre, president de l'Horta. Carles, molt bona nit. Bona nit, Miquel, bona nit. Carles, ja veiem el reportatge d'un partit que jo diria que la primera part va estar molt, molt igualat, eh? Sí, bueno, com has dit tu, vam jugar el dissabte que contra l'Olímpic i bueno, és cert que la primera part pues, va costar més, no?, d'encarar el partit, però bueno, molt contents pel resultat, perquè al final vam poder acabar guanyant per 2-0 i al final pues, això és el més important, que es va poder resoldre bé per anar des del partit. Primera part, com dèiem, molt igualada, es va resoldre la segona. També cal dir que a la segona meitat, amb el 0-0, Soriano va tenir una ocasió claríssima per a l'Olímpic del 0-1, o possible 0-1, es va passar la jugada següent a l'1-0. Fantàstica assistència de Mario a Ian, que va afusellar l'1-0 davant el deliri de la nombrosa afició de l'Horta que va estar present al partit. Es pot dir que l'Horta comença amb molta il·lusió i consolidat enguany. Sí, bueno, la veritat pues, és que pues, ja tornem a ser el segon any que encetem una temporada. L'any passat va ser més un any de prova, no?, perquè recuperar el club després de 8 anys d'inactivitat pues, era un any de prova, tot i que crec que va sortir prou bé. Vam trobar un grup bastant xulo, una gent que es va interessar des del primer moment, els entrenadors, tothom, i no cal dir-ho, l'afició local que ho està donant tot, a nivell de socis, a nivell de partits, i bueno, però enguany pues, tornem a començar. La pretemporada podem dir que ha sigut molt bona, des del mes de juliol que estem entrenant, i els nois estan il·lusionats, l'equip pues, tira un pas endavant perquè pues, veus no, que hi ha predisposició, hi ha ganes, i després pues, bueno, ja si van sortir les coses bé, pues, clar, és un punt a favor, no? Realment és així. De moment dos bons resultats, amb dues victòries de l'Horta, totes dues contra dos equips com el Gandesa i l'Olímpic. El cert és que molt meritòries, i un Horta que segueix creixent en este nou projecte en el que ja vam destacar el seu dia l'ànima mater, el Salvador Miralles. Sí, correcte, pues és el que dius tu, no? Amb somereus, no?, d'un club que ha tingut pues, molta història i ha passat molta gent per casa nostra, i ara pues, intentem aguantar-ho, no? Sobretot reforçant-nos en guany en jugadors molt locals, en nois d'aquí del poble, i si no els de pobles de la vora, com ja vam començar l'any passat. I això és un punt a favor nostre, perquè tindre un equip bastant local pues dones molt valor, no, en això.
almenys nosaltres com a junta i com a club se dona molt valor, que gairebé ja diguem, no sé si són 12 o 13 nois que són d'aquí del poble o si no són de pobles de la vora, i això pues, és una cosa positiva, i a més si van sortint els resultats i de tot, pues, encara més, no? Perquè veus que hi ha qualitat en aquests pobles i es volen quedar a casa i reforçar els equips locals. Estem veient imatges de la segona meitat mentre parlem amb el president de l'Horta. I hem vist ja un avís de l'Olímpic. El partit al segon temps es va obrir, també va tindre una ocasió l'Horta. I atenció, perquè aquí arriba la jugada que comentava, l'ocasió de Soriano. A boca de gol, Soriano que creua la pilota, ho fa bé, però creua la pilota un pèl i sí. Hagués pogut ser el 0-1. De la possibilitat del 0-1 se va passar acte seguit a l'1-0, al gol de l'Horta, amb una extraordinària assistència de Mario, jugador que va marxar a l'Alcanyís però que ha tornat. I com, quina definició deien que va sortir a la segona meitat. Aquí ho veiem, Mario que la posa, fantàstic el passe, l'assistència, i Ian que afusella. Era l'1-0 favorable a l'Horta, que torno a repetir, del 0-1 es va passar a l'1-0 posteriorment de penal, un penal en el que per les imatges i amb les repeticions es podrà comprovar les mans de Nico eren fora de l'àrea. En tot cas, de penal hi ha que fusellaria el 2-0, que sentenciaria la victòria de l'Horta en aquesta temporada en què hi ha playoff. Com valores tu el playoff en quant a que s'haurà de disputar una segona lligueta? Els quatre primers en la primera fase ja tenen opcions. Entenc que l'objectiu de l'Horta com a mínim és entrar en aquestes quatre posicions, que no serà fàcil perquè hi ha molt bons equips al grup 32. Sí, sí, clar, a veure, és el que nosaltres estem comentant, no? L'any passat ens vam quedar a les portes de poder jugar la promoció. No vam entrar dins d'aquests equips que van jugar, i clar, pues, bueno, al final crec que com tothom, no? Que sempre pues, tens ganes d'estar posant a un nivell més alt o per almenys intentar jugar pues, la lligueta de l'ascens, no? Però ja et dic, estem començant la lliga, està anant molt bé i crec que hem d'anar sent realistes i anar a poc i a veure com podem arribar. A nivell de club, claro, que intentes, no? Pues això, anar al màxim, però ja es veurà tot i estarem per al que sigui. A poc, acabem de començar. Sí. Com bé dius, són dues jornades les disputades. Creus que este grup 32 és més fort o pot arribar a ser més fort a priori que el 33 en tot el respecte per tots els equips? Bueno, al final crec que com bé sabem tots se va fer la reunió a la federació i es va optar per l'opció de proximitat per majoria i al final això pues, no, col·loqué a cada equip pues, a on li toque per la, pues això, no? Per la proximitat. Al final tots som prou, crec que rivals prou difícils, perquè com bé has dit, en un partit que nosaltres vam acabar guanyant hagués pogut començar a marcar l'Olímpic i s'hagués girat la truita, no? Per tant, no crec que n'hi hagi potser molta diferència. Seguim veient imatges de la segona meitat i atenció a la jugada, amb espais l'Olímpic va arriscar amb defensa de 3 i amb espais l'Horta que va disposar de dues ocasions molt clares, una d'elles de Ferran, i una altra jugada fou esta acció del propi Ferran, la seva centrada, i Nico que fou expulsat perquè va veure la segona groga. A la repetició es podrà comprovar que el jugador de l'Olímpic està fora de l'àrea i per tant el braç el té està fora de l'àrea, per tant hagués hagut de ser falta i no penal. Veiem fins i tot la imatge congelada. Cal dir que amb l'1-0 l'Horta amb espais va gaudir de les seues possibilitats, però l'Olímpic no va defallir i va treballar per poder assolir l'empat.
no va poder aconseguir-lo, i amb el penal que transformaria en l'Horta, que sentenciaria la victòria i sumaria 3 punts més en aquest inici de la competició. Un bon equip, l'Horta. Jo sincerament penso que fins i tot en un camp de més dimensions i d'una altra superfície, jo crec que pot ser un equip encara més perillós i que té bona proposta, que intenta jugar a futbol, que busca línies de passe, que també és molt eficient en les transicions amb la velocitat dels seus jugadors. Jo veig una Horta per a disfrutar. Carles Aguirre. Sí, pues la veritat és que en això t'he donat la raó, Mitchell, perquè veníem ja d'una primera jornada al camp del Gandesa, que és un camp que té molt més espai que el camp municipal Salvador Miralles, el nostre. I la veritat és que allí com a equip pues va resultar molt millor el joc, que pot ser un camp més petit, més o sigui, de dimensions més petites. Llavors, ja anirem veient a veure com transcorre la temporada i tot, però en aquest punt sí que et podria donar la raó quan els jugadors han tingut ocasions de jugar aquesta pretemporada o inclús aquest primer partit de Lliga, on eren camps ja més adequats, en gespa, de dimensions més grans, i la veritat és que es va veure un futbol més bonic, per a dir-ho d'alguna manera, no? Per tant, valoració del president sobre... Sí, bueno, jo és el que t'he dit en tot moment. Al final, l'any passat era un any de prova, no?, d'inici. Van sortir les coses molt bé i ara intentes anar perfeccionant petites errades que com tothom tenim, no?, i intentes això, anar a buscar... no podem dir la perfecció perquè no és així, però anar intentant canviar fallos que pots trobar en una primera temporada, i és així. Al final gairebé tots els jugadors de l'any passat se van quedar. Com bé t'he dit, vam reforçar l'equip en un parell de jugadors locals, també d'un és Ferran Camps de Queretes, que al final els podem considerar com a del poble, tots els xiquets de Queretes que juguen, i la veritat és que molt contents tant de la pretemporada com d'aquest inici de temporada. Anirem veient a veure com va. L'equip està entrenant molt bé, l'equip tècnic, els dos entrenadors que tenim estan molt contents, estan molt, molt il·lusionats, i nosaltres com a junta no cal dir-ho. Per tant, com diuen estos grans del futbol, partido a partido, i veurem a veure com pot anar tota la temporada. Carles Aguirre, president de l'Horta, moltíssimes gràcies per participar en el programa, i anirem parlant durant la mateixa, acaba de començar. Carles, moltes gràcies. Moltes gràcies per la feina que feu, Mitchell, i ja ho saps que tens les portes obertes de casa nostra. Merci per tot. El municipal Salvador Miralles has puntualitzat, sí, i realment és així des d'aquest estiu passat. Gràcies, Carles, fins a propera. Molt bé, adéu, bona nit. Bona nit. I anem a escoltar el que deien els entrenadors, Sergi Manero, el tècnic de l'Horta, i Òscar Lahoz, el tècnic de l'Olímpic. Jo al final crec que la valoració final ha guanyat l'equip que més ho ha intentat. Sí que jo havia plantejat un partit en què l'Olímpic voldria tindre la pilota i vindrien a jugar, com van fer la temporada passada, i la veritat que m'han sorprès. Han utilitzat un joc directe que ens ha portat a perill unes jugades aislades, però tampoc no ha sigut molt. I la segona part ells han seguit la mateixa tònica, nosaltres han fet un passet més avant, i ells han tingut, en este futbol han tingut 2-0-1, la que ha tingut Soriano que era clara, i després fruit d'això una entrenada d'Ian per banda, passe de Mario, fer el 0-1, i al final han fotut el 0-2 de penal, que crec que és un resultat just, victòria merescuda, vamos. Les victòries no heu rebut cap gol, l'Horta que es va consolidant.
Sí, bueno, el nostre objectiu està clar que no és pujar. Jo crec que està l'Olímpic i el Corbera, que per a mi són del nostre grup, són els millors. I a partir d'aquí nosaltres és jugar i disfrutar. Evidentment, si t'he dit que no volem entrar a la fase d'ascens també seria una mentira. Jo crec que tots lluitem per entrar entre els quatre primers i poder lluitar i entrenar fins al final. Però bueno, el nostre objectiu, com t'he dit, no és el pujar, que hi ha equips que són millors com l'Olímpic i el Corbera, però bueno, avui s'ha caigut a la nostra balança. Jo puc pensar d'una manera, nosaltres d'una altra, al final va haver una reunió, i una reunió que vam fer a Tortosa, allí vam votar i va sortir això. Jo hauria preferit fer lliga única, no de 20 equips, perquè sí que seria molt llarg i no hi ha descans, al final és quarta catalana, però sí que crec que algun equip de la nostra zona hauria pogut anar a Tarragona, que allí tenen lligues de 12 i 14, i poder fer aquí una lliga de 16 o inclús de 18, i jo crec que una lliga a dos voltes, com tota la vida, hauria sigut el millor. Però tenim este format, doncs hem d'adaptar i al final és com tot, si guanyes estàs bé i si no, però bueno, res a dir. Com bé dius, la primera part crec que ha sigut molt igualada, en moments hem dominat, crec que a l'inici de la primera part hem sigut dominadors, després han començat a agafar una miqueta l'inici del joc a l'Horta de Sant Joan, a nivell d'ocasions de gol crec que no hi ha hagut cap de clares per cap de cap equip per la primera part, i la segona part penso que el meu equip ha donat un pas endavant, l'inici de segona part, inclús recordo dues accions molt clares per part nostra, per avançar-nos al marcador, ells s'han trobat amb una acció puntual on ens han fet l'1-0 i a partir d'aquí hem sigut valents, ens hem quedat amb 3, hem anat a buscar el partit. Penso també que si hem de perdre a partits que sigui com aquest, no? Amb un Olímpic lluitador, donant passos endavant, buscant la porteria contrària fins l'últim segon, llàstima que el resultat és de 2-0, els felicitem a l'Horta de Sant Joan pel gran partit que han fet, però penso que potser ha sigut un resultat una mica voltat per les ocasions de gol d'uns i altres. Tot segueix igual, vull dir, sabem que aquesta lliga de 10 tan competitiva farà que guanyis partits, que perdis, que empatis. Òbviament el nostre objectiu és entrar entre aquests quatre primers, que ens donaran l'opció de jugar aquesta segona fase per l'ascens, i ja et dic, a pesar que avui no trobem els 3 punts en aquest camp, on penso que pocs equips guanyaran, seguim amb la mateixa il·lusió i intactes amb l'objectiu, per suposat. I nosaltres, quan va acabar la temporada, ens vam reunir amb diversos jugadors, pensant que teníem el seu consentiment i ja comptàvem amb ells, doncs bueno, l'1 d'agost te trobes en què en aquests jugadors ja no els tens a la plantilla i ràpidament has d'anar a readaptar, no? Has d'anar a buscar jugadors que no comptaves, però la sort és que crec que hem pogut fer una bona plantilla. Encara hi ha algun jugador, per exemple avui l'Adrià per motius personals no ha pogut venir, crec que és un jugador molt important, esperem recuperar el Lucas, que és un jugador top a la categoria, Nacho, el central, quan se pugui desvincular del seu club d'origen també ens vindrà a reforçar. Vull dir, estem tranquils, tenim molt clar que som una bona plantilla i que competirem fins al final, no tinc cap dubte. Jo penso que aquestes dues lligues de grups de 10 no ens favoreix a ningú. Vull dir, és una lliga que, a més que està descompensada a nivell d'equips. Si ho fem així, crec que el més just hagués sigut a sorteig. I òbviament, doncs, amb aquest desfase de que entenc que tots som de la província de Tarragona, encara que som Terres d'Ebre de Tarragona, crec que som tots de la província de Tarragona i s'hagués pogut resoldre amb això que diem, no? Pues compensar amb lligues de 16, fas 3 grups, 4 de 16, i hagués sigut una temporada natural, com penso que hagués lluit molt més que en aquesta situació. Però bueno, estem immersos en aquesta competició i ara toca, doncs, afrontar-la i guanyar. Amb tots els meus respectes. Vull dir, jo solament ho dic des de la prisma de l'estadística de temporada passada. El grup 32, estem als 4 o 5 equips de la part alta de la temporada passada, amb un Xerta que baixa de tercera catalana. Molt de respecte a tots els equips, però clar, penso que si agafes la comparativa de la temporada anterior, com acaba la quarta catalana, els equips que entaven tés, ara mateix estem al grup 32. Per això penso que hagués pogut resoldre's si s'havien de fer 2 subgrups de 10 amb un sorteig pur i dur i ja està. I aquesta és la meva opinió personal, vull dir, entenc que es va fer una reunió, que es va aclarir tota la reunió, ja et dic, a partir d'aquí no és cap queixa, és la meva humil opinió personal,
que jo hagués fet d'aquesta manera. Ara es toca adaptar-nos i competir en aquesta lliga, que també té el seu puntet de, doncs això, no? d'atractiva, perquè hi ha un gran nivell en aquest grup 32. Les paraules dels entrenadors pel que fa a la lliga femenina, futbol 7, s'iniciava la competició este cap de setmana, Arnes 0, l'acaba 6, Campredó 2, Rapitenca 1, Perelló 0, Roquetenc 12, La Plana Santa Bàrbara 0, Femení el Canà 4, Tortosa Ebre 2, Olímpic 2, i dic que el Remolins Vítem descansava. Per tant, inici de lliga també per la lliga de futbol 7 femenina. I fins aquí el minut 91 d'avui, amb l'anàlisi de la jornada del cap de setmana. Divendres, al Mes Ebre, més informació esportiva, i aquí tornarem la setmana vinent, el dilluns, amb més informació dels nostres equips. Gràcies per l'atenció dispensada, molt bona nit i molt bona setmana.